Hola, em dic Vinyet, soc joguinòloga de la botiga de Bacus Vilanova i avui jugarem a l'Smart 10. Pels amants del trivial, dels jocs de preguntes, per jocs així familiars i per jugar amb amics, l'Smart 10 és molt bon joc, ja que et riuràs moltíssim. Has de contestar una pregunta, tots heu de contestar la mateixa pregunta per equips. És un joc que conté 200 preguntes diferents i hi ha 10 possibles respostes, correctes o incorrectes, i guanyarà qui més punts aconsegueixi. I és molt xulo per jugar. L'Smart 10 es juga per equips. Heu d'escollir què voleu ser, si el quadrat, la rodona, l'estrella o el triangle, i anar sumant punts. Com es juga? Hi ha diferents categories de preguntes. Per exemple, la categoria groga és endevinar el número. La categoria carbassa és dir si vertader o fals. La categoria rosa és dir el color. La categoria lila és dir la dècada o el segle. La categoria verda és posar en ordre. I la categoria blava és lliure, que és endevinar la paraula, el nom, l'esdeveniment, etc. Per exemple, ara ha sortit aquesta pregunta. És una meravella del món antic? Doncs, per exemple, el meu equip decideix que la Gran Piràmide de Giza sí que ho és. Doncs traiem. Sí que ho és, per tant, aquesta fitxeta ens la quedem. El següent equip, exactament el mateix. Dirà, doncs, el Coloso de Rodes. Perfecte, és correcte. Es queda en la fitxeta. Imagina't que diuen, doncs, Palacio de Potala. Doncs ho treuen i aquest no ho és. Per tant, perden totes les fitxetes. Per tant, els equips que queden segueixen jugant fins amb la mateixa pregunta, sempre i quan encara quedin fitxetes negres o no s'hagin equivocat en cap resposta. Què passa quan s'arriba al final d'aquesta pregunta? Doncs, per exemple, en el nostre cas, jo tinc una fitxeta, per tant, sumaria un punt. El meu equip sumaria un punt. I es canvia la pregunta. La següent pregunta és una pregunta blava, que és lliure, que en aquest cas és ¿quién es en l'antigua Grècia? El déu dels mars. Poseidó. Per exemple, jo dic que el titán del sol és Neptú. Òbviament no és Neptú. Aleshores, jo perdria totes les meves fitxes i l'altre jugador pot fer aquesta o dir que es planta i puntuaria amb aquestes 5 fitxetes, que sumarien 5 punts. La partida finalitzarà en el moment que un equip aconsegueixi 30 punts.